Aquest serà l'escenari d'una nova proposta cultural del districte de les Corts. Les Corts és música, és un cicle de concerts que tindrà lloc a l'Auditori AXA. Es dividirà en dos blocs. D'una banda hi haurà concerts lírics. Començat amb, realment amb òpera, hi haurà àries, hi ha música sinfònica amb el cello, però després continuem amb sarsuela catalana, acabarem amb grandes àries de Nadal cantades per un gran tenor i una gran soprano. Lo que buscamos es que hayan partes populares de la música. Y luego, pues claro, hay otras cosas que el artista quiere demostrar también su técnica en partes más complicadas o más difíciles, pero al público, ¿no? Que a lo mejor pues lo que tiene que hacer es ampliar esa cultura musical. I l'altre bloc es dedicarà al públic familiar. Que distregui, que eduqui, que agradin els fills i agradin els pares, perquè els nens doncs, són molt intel·ligents, és un públic que ràpidament expressa si els agrada, si s'avorreixen, si no. És un pas endavant pel districte i és un pas endavant per la ciutat. El cicle es va inaugurar amb la soprano Sandra Pastrana, però ara és el torn d'aquests personatges que faran de les seves acompanyats de la música clàssica del Quartet Brossa. L'espectacle es va estrenar l'any passat i es diu Faristolitis. Hi ha un pallasso que surt a l'escenari quan ells acaben de tocar la primera peça i intenta afegir-se amb la segona peça. Els músics li diuen que allí no és el seu lloc per tocar. S'enfada amb ells i s'endú un faristol. I així van apareixent diferents personatges. En total hi haurà 13 concerts que es repartiran durant tot aquest any.